Por ahí delante, por ahí delante. I el costat aquest caliu, aquí baix. Però és que hem de reunir aquest. Però aquí n'hi ha un I l'Aleix de tresorer. Bueno, pitjor que el Suadi no ho farem. Estic sumant, Irene. Què fas aquí? És que vaig a... No, ja està, no fas feina. Esquerra, puja! Està maco, comença a remuntar en Xaneta. Peu, la volta,
Para